Millorar l'accessibilitat de la zona del Despujol on es fa el mercat setmanal dels diumenges, asfaltar l'aparcament, posar marquesines fotovoltaiques i punts de recàrrega per a vehicles elèctrics, millorar la unió d'aquesta zona amb l'eix comercial o posar armaris intel·ligents per recollir comandes online del comerç local. Són algunes de les accions que planteja el pla per modernitzar i actualitzar el comerç a les Masies de Voltregà amb un pressupost de 500.000 d'euros. És l'únic municipi de menys de 5.000 habitants de la província de Barcelona que ha presentat un projecte per un comerç verd, accessible i digital al fons d'ajuts Next Generation de la Unió Europea. La iniciativa girarà al voltant del mercat setmanal. El mercat sempre ha tingut un impacte molt positiu amb el nostre comerç local, de manera que ha creat nous comerços al seu entorn, l'ha consolidat i a més ha fet de dinamitzador del comerç local. A Vinyoles, tot i ser un nucli petit, també ha estat així, i és a través del mercat que volem doncs, enfortir aquest comerç local i donar-li més repercussió. Els eixos principals del projecte també pretenen conscienciar la població de l'ús més sostenible amb els envasos, la transformació digital del sector comercial local i generar ocupació. Tot plegat té el suport de la Diputació de Barcelona, que també ha presentat una iniciativa paral·lela als fons Next Generation. Consideren que el comerç és bàsic per mantenir la població als municipis petits. Anem a donar vida als carrers. Anem a enfortir aquelles zones en les quals està havent un despoblament molt important perquè aquest servei essencial és el que permet als ciutadans viure en aquests pobles. La pandèmia ha sigut molt dolenta per moltes coses, bona per nosaltres, però ens ha obert molt més el mercat de la compra online, de la compra virtual. Això té els seus avantatges i tots i els seus inconvenients. El que hem d'intentar és que aquesta digitalització i aquesta compra online es converteixi en un avantatge i no un inconvenient. Actualment, el sector comercial de les Masies de Voltregà està format per 56 locals, dels quals 31 estan dedicats al sector de serveis, 18 al comerç i 7 estaven tancats quan la Diputació de Barcelona va fer l'estudi.